Les dues platges més conegudes de Dublín són Dollymount Strand, a la meitat nord de la badia, i Sandymount, a la meitat sud. De tota manera, entre que la baixa mar deixa una gran superfície de sorra sense aigua i el fet que ser una platja urbana suposa que, molt sovint, la qualitat de l'aigua no sigui apta per al bany, qui vulgui nedar o remullar-se per sobre dels turmells ha de cercar alternatives, que n'hi ha. A tocar de Dollymount Strand, però a l'altra banda de la Bull Wall, tot i que aquí tampoc no hi ha gaire profunditat i s'ha de vigilar amb les onades provocades pels vaixells que entren o surten del port de Dublín. A Clontarf, allà on hi ha la rampa i la passarel·la del club nàutic, on durant la plena mar hi ha un pendent suau que permet entrar a l'aigua sense gaire dificultat. A la zona de Shellybanks, abans de l'inici de la Great South Wall, tot i que s'ha de vigilar perquè és un lloc idoni per a la pràctica del kitesurf. I a la Great South Wall, a mig camí del far de Pulbeck, el Half Moon Swimming and Water Polo Club. S'ha de caminar una mica, és a la intempèrie i inaccessible durant els dies de mala mar, però hom s'assegura dues coses, tranquil·litat i profunditat. La platja de Sandycove, la més mediterrània de Dublín i que sembla una cala de la Costa Brava. Ideal per als més menuts, atès que és força resguardada gràcies a dos espigons que sembla que facin de guardes. I al costat, la mítica Fortyfoot, nom que fa referència al regiment de l'exèrcit britànic, el 40è d'infanteria, que antigament hi havia estacionat a la vora. De sempre ha estat un lloc molt popular, amb banyistes de totes les edats, que hi van a qualsevol època de l'any, i és que a Irlanda l'aigua està molt freda tant a l'estiu com a l'hivern. També hi ha ports petits que permeten de nedar de manera protegida, com el Collymore Harbour, a la zona de Dalkey. Aquí no hi ha trampolí, però sí una paret de roca d'on els més aixelebrats salten sense por. D'altra banda, també hi ha zones que antigament eren molt populars per al bany, però que ara esperen temps millors, com els banys de Sandymount, que ja fa més de 100 anys que agonitzen, els de Clontarf, que van reobrir ara fa uns anys, però que han tornat a tancar en un afer envoltat de secretisme, o els de Dún Laoghaire, que han estat remodelats recentment, però que per ara no tenen aigua. Això sí, està tot preparat i el dia que retirin la llosa que cobreix la piscina, els banys podrien recuperar la glòria d'antany.